Passant 27 minuts de les 10 del matí, ho dèiem en començar, l'oferta política per les municipals del 2023 suma una nova opció a Calella. Es diu Estimem Calella, la lidera l'empresari calellenc Enric Gómez i es presenta com una plataforma ciutadana independent que ha arribat a un acord pragmàtic amb ara Pacte Local, la marca que neix del PDeCAT per presentar-se a les municipals del 2023. Avui és amb nosaltres aquí al plató l'Enric Gómez. Senyor Gómez, què tal? Bon dia. Bon dia, Sònia. I gràcies per haver vingut. Com està? Bé, molt content, molt engrescat, amb moltes ganes de fer coses, de fer canvis, d'aportar les idees i les propostes que estem preparant a Estimem Calella, que és un equip fantàstic, magnífic. Estic supercontent del que estem proposant i de les coses que estan sortint, i bueno, i mica en mica anirem anunciant cosetes. Això d'Estimem Calella, sí. D'on ve això? Entenc, l'estimació per la ciutat, només faltaria, però també entenc que les altres forces polítiques que hi ha a la ciutat, que cadascú sí. Lliure de posar-se el nom que consideri, no? Però que molt a poc tothom estima la ciutat, no? Està clar. Perdona, perquè tinc la veu una mica així, que estic una mica d'engines. Tinc aquí una artilleria de caramels, si ja li fan falta, abans, eh? No. Molt bé, que estem tots més o menys iguals, eh? Passaporto des d'ahir amb engines. Bueno, el tema d'Estimem Calella, doncs és un nom com d'alguna manera com qualsevol altre. Junts, per exemple, també parlem molt de Junts i també és un nom que un concepte que... No, és igual, qualsevol Junts, o Podemos o sí. Tots aquests, no? Vull dir, al final han buscat conceptes o paraules que els hi... que per lo que sigui era un nexe d'unió amb ells, no? Uh-huh. Nosaltres el que hem trobat aquí amb aquesta marca és que hem volgut focalitzar-ho molt en el municipi, és a dir, amb Estimem Calella vol dir que estimem el turisme, estimem la ciutat, estimem l'esport, estimem la cultura, és a dir, totes aquestes àrees o aquests sectors de Calella, doncs d'alguna manera l'hem volgut aglutinar en un concepte, i aquest és el concepte que ha sortit. Parlem d'un partit nou, perquè així ho ha dit Enric Gómez aquí a la ràdio en una primera entrevista que li van fer fa pocs dies. Un partit nou, Estimem Calella, és un buit que calia omplir en la política local. Què el diferencia dels diferents partits polítics, de les diferents opcions que hi ha, d'aquest ventall d'opcions que hi ha de cara a les municipals del 2023? Era un buit que hi havia, que s'havia d'omplir? Jo crec que és un buit que hi ha a molts municipis. És a dir, Estimem Calella no ha vingut a cobrir el buit de ningú, sinó ha vingut o hem vingut a obrir un ventall de possibilitats, no? Nosaltres no ens definim ni de dretes ni d'esquerres. Si algú ens vol posar aquesta etiqueta, que sigui la de centre, perquè nosaltres tenim diferents sensibilitats polítiques dintre del nostre, digue-li, partit, tot i que a mi m'agrada dir-li Moviment Ciutadà, perquè no som professionals de la política o no hem entrat per professionalitzar-nos de la política, sinó que d'alguna manera és un Moviment Ciutadà amb una sèrie d'inquietuds que hem tingut durant un temps i que ara d'alguna manera doncs volem plasmar a la ciutat, no? El que et deia, no venim a omplir cap buit, simplement a donar una opció, una alternativa als ciutadans de Calella, aquells que estaven sobretot desafeccionats de la pel·lícula, de la política, que hi havia molta gent que tenia ganes d'un canvi, que veia que en els partits, digue'ls i clàssics, no els acabaven de veure. Nosaltres mateixos hem fet aquest pas, jo mateix, a nivell personal, he fet aquest pas no per necessitat, sinó perquè tenia ganes, perquè tenia inquietuds i d'alguna manera me mancava aquesta estratègia de ciutat a curt, a mig i a llarg termini, no? No només pensant en unes eleccions, les del 2023, sinó pensant com a projecte de ciutat, no? Llavors tenim moltes propostes que no totes tenen per què ser immediates, sinó que jo crec que a Calella li cal un plantejament estratègic de ciutat, no? I d'aquí, de fet, el nom que li hem donat al nostre projecte, que és Projecte Calella 2030. Li preguntaré per aquest projecte. No anem enfocats a aquestes eleccions, sinó que anem enfocats, jo d'alguna manera demano la confiança no per unes eleccions puntuals, sinó que demano la confiança a un projecte. És un partit nou, Estimem Calella. Vostè, senyor Gómez, que ja ha manifestat en moltes ocasions aquí a la tertúlia de la casa, doncs que tenia ganes de fer alguna cosa per la ciutat, no? Però el fet de crear una marca nova, un partit nou, Estimem Calella, vol dir que no ha trobat en les demés forces polítiques o en els demés col·legues que també lideren altres llistes un espai per vostè? Tal qual. Sí, tal qual és així. Jo com molta gent, segurament, no acabem de trobar
a l'espai aquí donar-li la confiança 100%, segurament mai hi és, perquè tots els polítics tenen propostes i tenen coses que són positives, tots. El que passa que per mi mancava el que et deia abans, estratègia sobretot municipalista, no? El lluitar pel municipi, el defensar qüestions de municipi i el trepitjar carrer, trepitjar associacions, entitats, no per fer la foto, sinó perquè tens interès, perquè col·labores des de l'ombra. I això és el que buscava una miqueta, no? Llavors, això jo veia que no estava passant. Hi havia molt de màrqueting a vegades, però no hi havia producte o no hi havia qualitat. I, uh-huh. I aquí és on d'alguna manera al final m'he decidit posar-m'hi, perquè és veritat que jo crec que una de les coses a la vida, no? Hi ha aquella premissa que es diu, no? que abans de morir has d'escriure un llibre, plantar un arbre i no sé què més, no? Bueno, doncs jo d'alguna manera em vaig proposar que en la meva vida havia de fer alguna acció, digue-li política, però m'agradava més tenir la inquietud de proposar un projecte a la ciutat de Calella diferent. Parla de fer-se la foto. Entenc que m'està dient o m'està donant a entendre que hi ha molt de postureig a la política local. En aquest cas centrem-nos a Calella, eh? En general, sí, hi ha molt de postureig i a la política local també hi ha molt de postureig, sí. Per part de tothom? No, no tothom, no tothom. No tothom. Hi ha gent que passa molt, molt més desapercebuda, hi ha gent que necessita aquest postureig. Llavors, bueno, ho entenc, però a mi m'agrada més la xitxa i anar per feina. Vull dir, bueno. Vol assenyalar algú en concret? No. Crec que ha passat, i cada cop més amb les xarxes socials, els mòbils, de seguida fas una foto, la penges. Hem de passar una mica per això, també, no deixa de ser màrqueting. Uh-huh. Però bueno, a vegades és una mica excessiu. Diu vostè, no som ni de dretes ni d'esquerres, si ens haguéssim de definir estem al centre, és a dir, una miqueta en el lloc de tothom. I de fet, entrant a la seva pàgina web, Estimem Calella, hi ha una carta publicada adreçada a la ciutadania, on parlen de desprestigi de la política, de massa temps dedicat a debats ideològics. Diuen que és el moment pel retrobament de la ciutadania en un sostre comú que no diferenciï les ideologies. Diuen que són l'alternativa a Calella, les seves necessitats, però transversal i oberta a nivell ideològic. Li plantejo això perquè, llegint-me la carta, uh-huh. veig que fan molta referència al tema de la ideologia. Li vull preguntar... No, molta no, eh? Sí, home, Déu-n'hi-do, surt unes quantes vegades, eh? Sí, el concepte doncs, d'ideologia doncs surt unes quantes tant, vegades. Li vull parlar si aquest ha estat un dels mals de la ciutat, és a dir, enfocar-nos en temes ideològics i deixar de banda altres temes que són els que interessen a la ciutadania. No és ben bé el mal de la ciutat, hi ha molts altres mals, però aquest jo crec que ha distret bastant, també. I jo crec que la gent sap diferenciar... el que és el municipi del que és la política o l'alta política, no? Fins i tot jo crec que hi ha temes que s'han de discutir en les eleccions de la comunitat autònoma o del país o de l'Estat, les que vulguis, i després hi ha eleccions que són les del municipi, que són aquestes que són directes al ciutadà, no? Llavors, d'alguna manera, òbviament l'alta política ha d'existir, per sort o per desgràcia ha d'existir. Nosaltres el que intentem és evadir-nos d'això i centrar-nos en el municipi. Vostè ha estat, com deia, en tertúlia d'aquesta casa, sempre ha manifestat les ganes de liderar una llista de persones independents amb ganes de transformar la ciutat lluny de marques polítiques. Anunciava fa pocs dies doncs, que liderarà Estimem Calella, una plataforma que vostès, en aquest cas, permetin, venen com a plataforma ciutadana independent, cosineta, ho posaré entre cometes, del PDeCAT, ara Pacte Local. Li han demanat moltes explicacions aquests dies per aquesta qüestió, tenint en compte que vostè, déu-n'hi-do, l'estopa, eh, i la llenya que ha repartit en aquest cas al PDeCAT, a Junts per Calella, en aquest cas al govern de Montserrat Candín. Sí, jo vaig dir, bueno, vaig comentar en l'entrevista que em vas fer fa uns dies, sí. En els 10 minutets aquells ràpids, vaig dir que nosaltres havíem arribat a un acord pragmàtic. Jo subscric a jo, perquè ho és, però per mi és fins i tot un acord de ciutat, fixa't el que et dic, no? Perquè en aquesta voluntat d'obrir-nos una miqueta a tothom també incluïa el PDeCAT. Llavors, dintre de tots els partits que hi havia, d'alguna manera PDeCAT a través d'Ara Pacte Local, que és un altre ente, ha entès o ens ha donat a entendre que el municipalisme era necessari.
Llavors, d'alguna manera, amb ells, l'acord que hem arribat és que ells, d'alguna manera, ens donaven tot aquest múscul que nosaltres, o que jo, fins i tot, havia cercat, no? Perquè Calella s'ha d'entendre que Calella no està sola al món. Calella té una, pertany a una comarca, pertany a una província, pertanyem a Catalunya, pertanyem a Espanya i a Europa, no? Llavors, tot aquest múscul, d'alguna manera, per sort o per desgràcia, jo quasi te diria per desgràcia, però depenem també d'altres estaments, no? Llavors, què passa? Nosaltres tenim, per exemple, la via del tren, que depèn d'Adif, de Renfe, de l'Estat, la Nacional 2, que ara era de l'Estat, sembla que aquest 2023 la traspassen a la Generalitat, la gestió. Després ja tenim sortides de l'autopista que s'han de fer noves, etcètera, etcètera, no? L'hospital, vull dir, hi ha cosetes que depenen no només del municipi, no sé, que has de tirar del fil de Consell Comarcal, Diputació, Generalitat, pressupostos generals de l'Estat, etcètera, no? Llavors aquest múscul d'alguna manera és veritat que si no ho fèiem així nosaltres el perdíem, no? I sincerament jo estic molt, i ho direm amb la boca ben oberta, estic orgullós del pacte i de l'acord al que hem arribat amb ara pacte local, perquè d'entrada tenim un equip complet amb membres de PDeCAT que són superprofessionals, estan aportant moltíssim a la causa, és a dir, estimem Calella, he dit, som una llista transversal, llavors integrem també membres del PDeCAT, igual que hem integrat altres sensibilitats polítiques, i a mi el valor que m'estan reportant és altíssim. Llavors, per mi, mentre ens focalitzem a la ciutat, jo encantadíssim. A més, l'acord és un acord que ens permet la nostra independència com a grup polític. Llavors, per mi era ideal aquest acord. Era ideal, és veritat que hi ha gent a la que li costa entendre... Hi ha gent que associa, que vol associar-ho, però aquesta etiqueta, vull dir, me l'han de posar, doncs que me la posin, no passa res, però el meu projecte anirà cap al municipi. Si em volen posar l'etiqueta del PDeCAT, vull dir, jo ho he explicat, no ho explicaré 10.000 vegades, qui vulgui estar 6 mesos fins al maig demanant-me explicacions, ell mateix jo aniré per feina, que és el que he dit abans, no? però que no tinc cap problema. Si em volen posar aquesta etiqueta, entenc que és gent que no vol entendre el que estic explicant. Nosaltres som un moviment ciutadà independent, focalitzats en el municipi, hem arribat a un acord de ciutat, quasi te diria, amb el PDeCAT, i jo crec que és un acord generós per les dues parts, i basat en una negociació que crec que ha donat els fruits positius, sobretot per el que jo buscava. En algun moment, quan vostè repartia llenya, quan venia a la tertúlia en el govern de Montserrat Candini, en algun moment, no sé si tenia relació vostè i Candini en aquells moments, no? Però en algun moment hi va haver-hi mala maror, i si va haver-hi mala maror pel que deia vostè aquí a la tertúlia, aquesta mala maror s'ha esvaït, en algun moment Candini li ha retret el que vostè doncs deia aquí a la tertúlia? No, és més, me podeu treure tota l'hemeroteca que vulgueu, la firmo, la subscric, i podria puntualitzar o matitzar alguna cosa ara, perquè clar, amb el temps les coses també, no dic que es vegin diferent, però hi ha coses que potser no tenies la informació o has canviat o canviaries fins i tot alguna proposta que jo havia pogut arribar a dir, no? Però això ho dona el temps, és normal. Però subscric i firmo qualsevol vídeo, hemeroteca o article que hagi escrit, i això queda molt clar, vull dir, jo mantinc, o sigui, jo no canviaré la meva manera de ser, tinc molt clar el que vull proposar a Calella, i jo crec que quan deia que hem arribat a un acord de ciutat també de generositat, i crec que d'alguna manera hem aparcat les nostres diferències, que les tenim, Candini és com és, jo sóc com sóc, però jo entenc que Calella d'una determinada manera, jo l'he presentat aquest projecte que és el que tenim, ella d'alguna manera l'ha entès i ens ha recolzat per arribar a aquest acord amb ara pacte local, amb la qual cosa, genial. Tenen ja registrat el partit, estimem Calella, què passa amb els drets? PDeCAT, Junts per Calella, els cedeix els drets electorals? Exacte, nosaltres el que hem fet és registrar la marca, el registre de partits. Aquest era un dels hàndicaps pel qual, a part del que t'he dit, de no tenir prou múscul, que era un hàndicap per fer un partit 100%, diguéssim, superindependent, ¿vale? A part del múscul, un altre hàndicap era precisament el registre de partits. El registre de partits no és tan senzill, és veritat, has d'anar al notari, has de presentar uns estatuts, han d'haver-hi una sèrie de firmes, aquesta acta notarial, diguéssim, s'ha d'enviar a Madrid, el registre de partits, allà te l'han de validar, te poden donar moltes... te poden tirar enrere diverses coses, això es pot eternitzar 6 mesos, un any, 2 anys, depèn de com estigui. Llavors, era complex, a part bueno, dels costos i no sapigueu la incertesa aquesta de quan arribaria, no? Independentment d'això,
que això hi era, ja et dic que aquest acord ens permet disposar, com deies, dels vots electorals. És a dir, els cedeixen els drets electorals. Sí, els drets electorals ens cedeixen, nosaltres tenim la nostra marca, la nostra independència, i tenim els drets electorals en aquest cas, que així podem acudir a Diputació i a Consell Comarcal amb moltes més garanties en el cas de que haguem de fer peticions. Vull dir, és un acord, jo crec, intel·ligent per totes les parts. Mm. En aquesta carta oberta que vostès tenen a la seva web, adreçada a la ciutadania, parlen de la ciutadania, de la il·lusió, de generar, bueno, aquesta il·lusió col·lectiva entre la classe política i també els ciutadans, dels drets i deures que tenim tots plegats, no? Li vull preguntar per aquesta il·lusió que cal encomanar a la ciutadania, no? Perquè la ciutadania també faci els seus deures, no? Estem mancats d'il·lusió en aquests moments aquí a la ciutat, senyor Gómez? Per suposat. Jo crec que a Calella hem viscut una etapa molt complicada en general a tot arreu, eh? Ja no posaré les excuses ni de Covid, que això ho han patit tots. Hem tingut un govern els darrers 4 anys molt inestable, digue l'infermetat de l'alcaldessa, transfuguisme de l'alcalde un cop obté la vara, en fi, ara l'afer aquest cultural amb banda Prius, vull dir, hi ha hagut molta inestabilitat en general en el municipi. Crec que la gent això l'ha d'alguna manera desafeccionat encara més del que era. O sigui que crec que nosaltres d'alguna manera aquesta proposta la portem, no? L'engrescament, el portar sàvia nova o saba nova, no sàvia, sinó a portar idees noves, aires nous, diferents, aires nous. I jo crec que els portem, i a més ho portem amb moltíssimes ganes i il·lusió. Parlem d'aquests aires nous. Què és el que vostè explicarà a la ciutadania perquè li comprin aquesta oferta, en aquest cas que es diu Estimem Calella? Bueno, nosaltres, com et deia, ens hem basat en el concepte de Calella 2030. Nosaltres, les nostres propostes aniran no encaminades al curtterminisme d'unes eleccions puntuals, sinó un projecte de ciutat, com te deia abans, també, més global. Llavors, hi ha accions que s'han de fer a curt termini, a mig termini i a llarg termini. Jo, d'alguna manera, el que li demanaré a la ciutat de Calella i als seus ciutadans és que ens donin la confiança del projecte, no pensant només en aquestes eleccions, sinó com a projecte Calella 2030, que és el que t'estic dient, no? Llavors aquí impliquen diversos actors o diverses àrees de la ciutat, com poden ser les àrees principals que hem comentat alguna vegada, no? El tema d'aparcament, s'ha de planificar una estratègia d'aparcament, de mobilitat, pacificació del centre, tema de la neteja, s'haurà d'estudiar també amb la neteja què passa. Encara tenim un contracte en vigor que encara, si no em recordo malament, queden 4 anys i el servei de neteja no està funcionant correctament. Tema de seguretat i d'incivisme, hem de posar mesures amb tot això. Aquests problemes principals els hem d'abordar d'entrada, i després, òbviament, hi ha el que nosaltres li diem petits grans problemes que hi són a la ciutat, que són recurrents i que s'han d'anar solucionant, no? Doncs a partir d'aquí moltes cosetes que podríem parlar des de Can Saleta, Calella Sport City Lab, Mercat Municipal, la piscina, problemes que estan havent-hi la piscina amb el tema de pagaments i de la gestió de la piscina en si mateixa, en fi, integració fins i tot de la part dels Codina, de Puig de Popa, tota aquesta integració que reclamen des de fa anys amb el nucli urbà. Vull dir, hi ha moltes cosetes que s'han de revisar i s'han de lluitar per aconseguir solucionar-les, no? I això, hi ha coses que es poden solucionar a curt plaç, hi ha coses que s'hauran de solucionar a mig i llarg plaç, no? I això, aquestes propostes les anirem llançant i esperem que els ciutadans ens donin confiança. Jo que faig moltes entrevistes aquí, sí, a la ciutat, com vostè sap molt bé, i sobretot als polítics que passen regularment per aquesta taula, li he de dir que això que ha dit vostè, que està molt bé, és el que diuen tots. Aparcament, seguretat, sí, neteja. Per tant, entenc que tampoc no els distancia o no hi ha tanta diferència entre els uns i els altres, perquè tots els polítics que passen per aquí per la casa ja ho veuen tot això. Pot ser, si vol li puc dir coses que no diran. No, li dic perquè... Vull dir que podem concretar, coses, sí, si vols. No, i tant que sí. Però em refereixo que aquests problemes que té la ciutat, jo li preguntava, no? Sí. És el mateix que diuen tots quan venen aquí a la casa, no? Sí, segurament sí. El que passa que després, una cosa és detectar els problemes i l'altra és com abordar-los, no? Llavors, en aquest abordament dels problemes, nosaltres serem molt clars. És a dir, nosaltres tenim propostes atrevides
que en un moment donat per algú li poden semblar impopulars. Jo sé que hi ha partits que no parlen temes que a vegades poden ser suspicaços d'impopularitats, no? Com per perquè, exemple? Perquè poden perdre vots o coses d'aquestes, no? Llavors no parlen clar i després esperen a ser votats per fer-ho i tot això. Nosaltres apostarem molt per la transparència. Per exemple, me dius, mira, nosaltres un dels projectes que estem treballant intensament és el tema de la pacificació del centre. Uh-huh. I els cotxes del passeig de mar. Els cotxes aniran fora d'allà. Nosaltres hem de treballar tot el que és la façana marítima, l'hem de condicionar, hem de fer que Calella sigui un espai obert, un espai de qualitat, i un espai on les famílies puguin anar amb bicicleta, caminar pels carrers sense ser abordats per turismes. Calella és una ciutat molt concentrada, amb moltes cruïlles, perilloses algunes d'elles. Jo m'agradaria que els meus fills, igual que els fills de molta gent que tindrà fills en el futur, puguin anar als col·les amb carrils bicis pel centre de la ciutat sense interrupció de trànsit, i totes aquestes coses. Llavors, això és impopular. Això que t'estic dient és maco, però també hi ha un punt impopular per molta gent que potser dirà, oh, i els aparcaments què farem? Bueno, doncs els aparcaments hauran de sortir del centre. Els aparcaments de zona blava o zona blanca que hi hagin al centre hauran de sortir d'allà. Llavors, la gent que no tingui pàrquing privat haurà d'aparcar més lluny de la porta de casa seva. Això és impopular. No passa res. Ens haurem d'acostumar. Però hem de pensar que, per exemple, si Copenhague, que és una ciutat d'aproximadament 2 milions d'habitants, pot fer-ho, nosaltres a Calella hem de poder fer-ho. És curiós això que diu, perquè és veritat, i això ho hem dit moltes vegades, sobretot a la tertúlia, quan hem parlat d'aquest tema, no? És veritat que quan viatgem i anem a altres ciutats on els centres estan absolutament pacificats, que no hi passa ni un cotxe, ens ho mirem i doncs això, bueno, ho posem en un pedestal i pensem, que bé, que doncs bé, que sé. Bé. Però resulta que quan ho volem fer aquí a casa, allò ens surt qui diu, home, esclar, clar. I jo què faig amb el cotxe? On t'aparquem el cotxe, clar, no? Jo sé que hi haurà gent que dirà aquest argument, no? I llavors dirà, doncs no voto, estimem Calella, perfecte, no em votis, no passa res. Però jo parlaré molt clar en aquest sentit. Jo vull que aquella persona entengui que si haguéssim de dibuixar la ciutat ideal de Calella, seria així. Seria sense cotxes al mig del carrer, tot pacificat, i els cotxes només que transitin els cotxes de transport públic, digue-li busos o minibusos o ambulàncies o càrregues i descàrregues en zones habilitades per això, no? I qui tingui, per exemple, una zona d'aparcament al centre del poble? Qui tingui pàrquing, doncs amb control fotogràfic, mm-hmm, amb unes velocitats determinades, una sèrie de radars interns, i tot això ha d'estar així muntat, no pot ser d'una altra manera. I aquesta zona que vostè vol pacificar a la ciutat, quina zona comprèn, senyor Gómez? L'estem estudiant, vale? La idea és crear una anella que ja veuríem per on seria, però podria ser, per exemple, la zona d'Ensem Clavé, per ja enllaçant, que creua pràcticament tot Calella. Podria ser també la zona de Jovara, que ja hi ha una part a vegades que es talla, hi ha una part que no. Llavors, tota aquesta zona les hem d'estudiar, perquè això, òbviament, requereix un estudi de mobilitat també seriós i rigorós, però estem estudiant diferents possibilitats, en aquest sentit. Bruguera no el contemplen? Bruguera també és una de les possibilitats, sí, és una de les possibilitats. Vull dir, la qüestió és fer una anella que sigui al voltant de lo que és el carrer Església, llavors comprendria tots els carrers transversals o perpendiculars al carrer Església, que també, òbviament, per allà s'hauria d'evitar el trànsit, uh-huh, i si no, doncs, des de la part baixa d'Ensem Clavé cap al carrer Església d'entrada, no? Òbviament, això no es pot fer tot de cop. S'ha de començar a arranjar carrers i voreres, que una de les coses que també em preocupa molt són les voreres aquestes estretes que tenim a Calella, cotxets, cadires de rodes, hi ha voreres que encara no estan adequades per l'accessibilitat. Tot això s'ha d'arreglar en un principi, és a dir, tot això no es pot fer. Per això dic que hi ha coses que no es pot fer el primer any, ni el segon. Llavors, necessitem que la gent ens doni confiança, perquè primer s'ha de pressupostar carrers, arranjament de carrers, okay, un cop tenim els carrers arreglats, hem de crear el circuit de bicicletes. Tot això es necessita pressupost i es necessita tenir paciència, crear romanents, crear inversions que ens portin cap a aquestes històries, i a més haurem de buscar també subvencions que ens aportin diners per poder fer coses que les podem fer, però hem d'aprofitar aquestes inversions que segur que les podem trobar a través de fons europeus, etcètera, etcètera. Uh-huh. Tenim un pressupost de 22 milions uh-huh i escaig d'euros aquest any. El 2023, crec que, parlo de memòria, disculpeu-me si m'erro amb alguna dada, 1.800.000 euros en el capítol d'inversions de cara al 2023. Calella té un pressupost suficient per poder fer totes les coses que cal fer a la ciutat, o
hem d'apretar i hem d'augmentar aquest pressupost de retruc, augmentant també doncs, aquest dels impostos als ciutadans. Calella té un pressupost molt just, molt ajustat. Molt ajustat més que res perquè Calella, tot i que oficialment d'alguna manera tenim una població estacional de 19.000 i pico habitants, tots sabem que a Calella hi ha més gent, és a dir, que Calella hi ha gent que no està censada o gent que està censada fora i viu a Calella però li interessa tenir els serveis a Barcelona per motius X, pel que sigui, no? Llavors, tots sabem que a Calella tenim més gent, no? de la que es diu. Llavors, si passéssim la barrera dels 20.000 habitants, ja tindríem també una sèrie de condicions favorables en quant a pressupost. Tard o d'hora arribarem, vull dir, queda poc per arribar. Jo crec que en els propers 4 anys arribarem i haurem d'estar preparats en aquest sentit, com a ciutat també, i com a serveis i en serveis públics per oferir tot això que es reclamarà a Calella en el futur. Però és veritat que a Calella tenim un pressupost molt reduït. Llavors, aquest pressupost, maneres que hem de trobar per augmentar-lo és a base d'ingressar més. Hem d'ingressar més i mira, jo t'he dit una altra proposta impopular, si vols dir-ho així. S'han de pujar impostos, s'han de pujar taxes? Òbviament que sí. El partit que et digui que no soni aquí en aquesta taula t'està mentint, a tu i a tots els calellencs. S'han de pujar impostos i s'han de pujar taxes. És necessari. Mira, un exemple, per exemple, l'any que ve s'estima que l'aigua en l'Ajuntament de Calella ens costarà uns 200.000 euros més. Ara en parlarem d'aquí uns minuts, aprofito per avançar ara a les 11:05 parlarem d'aquesta qüestió, perquè demà hi ha Consell d'Administració de Gest d'Aigua i sentirem Albert Torrent a veure què passa amb el... Potser te ratifiquen aquesta dada, però amb els càlculs que hem fet nosaltres més o menys estarà al voltant dels 200.000 euros més a l'Ajuntament. Aquests 200.000 euros algú els ha de pagar. Això haurà de pagar la gent, és a dir, això, perquè et facis una idea, serà al voltant de 2-3 euros per rebut de més que rebrem. Les escombraries, tenim un problema amb la neteja a Calella. Ara mateix tenim una empresa d'escombraries que no, de neteja, que no està oferint el servei que nosaltres voldríem, d'acord? Aquest servei, és veritat que li manquen encara 4 anys. Si nosaltres arribem al govern i governem, el que farem serà mirar de pressionar aquesta empresa perquè marxi. Perquè però segons hem preguntat moltes vegades per aquesta qüestió, i sembla que quan parlem d'aquesta empresa parlem d'un gegant tan bèstia que ningú gosa, per no dir-ho d'una altra manera, ningú gosa enfrentar-se amb la superempresa, no? Què passa amb això? Bueno, és que aquí hi ha la por, que és normal també, que és la por que aquestes empreses tenen una potència, digue-li, d'assessorament legal molt potents, i involucrar l'Ajuntament en una cosa d'aquestes pot ser perillós també. Doncs perquè contracten aquest tipus d'empreses. No és que es contractin. Si saben que s'hi van amaldades... Això va ser una licitació, i la licitació jo crec que els hi va sortir malament. Quan van fer aquesta licitació els hi va sortir malament, al final van agafar aquesta empresa, es presenten normalment dues empreses, que aquesta és una i després hi ha l'altra. Teníem l'altra empresa que en principi funcionava relativament bé i em sembla que van quedar fora de concurs per algun formalisme. Però llavors l'empresa aquesta no era la que interessava en el seu moment, fins on jo sé, també, vull dir, però independentment del que va passar, m'aposo en el que ha de passar, no? Nosaltres aquesta empresa mirarem de fer que plegui, és a dir, que ho deixin estar a base de fiscalitzar-la i pressionar-la perquè compleixi amb el que estava pactat. Si no ho fa, continuarem pressionant-la. Entrar en temes legals serà complicat. Jo em sembla que tenim prou feina com per ficar a l'Ajuntament en un tema d'aquests. A més, podem patir després manca de servei i coses d'aquestes que no tindria ganes d'arribar a aquest punt. Mira, una altra proposta que t'ho diré. Permeti'm, en aquest punt, tenint en compte l'experiència amb aquestes megaempreses, vostè està per seguir externalitzant serveis de la ciutat, com per exemple pot ser en aquest cas l'aigua, o pot ser la neteja, o està per municipalitzar? M'encanta aquesta pregunta, Sònia. És un tema complicat, però la nostra proposta va en la següent línia. Si no aconseguim que aquesta empresa ho deixi estar abans de temps i hem d'esperar que acabi el contracte, doncs esperarem a que acabi el contracte, la fiscalitzarem i apretarem perquè compleixi. En la propera licitació el que nosaltres proposem és municipalitzar el servei de neteja de la ciutat i externalitzar el servei de recollida de la ciutat, és a dir, un servei mixt. Municipalitzar el que són els serveis de neteja de la ciutat, neteja de carrers, neteja, diguéssim, la que la gent veu el dia a dia, i després externalitzar el que és el servei de recollides, camions,
servei de recollida nocturn, bàsicament reciclatge, etc, etc, no? Per una raó molt senzilla, creiem que el servei de neteja de la ciutat ha de recaure en l'Ajuntament, que en moments puntuals ha de requerir que es facin certes tasques de neteges puntuals, recollides de fulles, recollides de coses, neteges en zones puntuals, per mil històries que poden passar, events, etc, etc. Te pots organitzar molt més la teva agenda de neteja. I després el servei de recollida és un servei de recollida que és molt car, perquè d'entrada tenim camions, tenim màquines de gran volum. Si nosaltres municipalitzéssim tot el servei de recollida, tindríem un problema, perquè, per exemple, els camions els hauríem d'assumir nosaltres. Són elements molt cars, molt costosos. Si s'espatllen un o dos camions a l'estiu, tenim un problema de nassos. Llavors, què passa? En una empresa externa, quan se t'espatlla un camió o dos, porten un altre, perquè tenen més camions. Llavors, nosaltres això no podríem tenir tres camions aparcats per si se'ns espatlla un camió. M'explico per on vaig, no? Llavors, nosaltres el que apostem és per un servei de neteja mixt, en el qual tinguem la neteja de la ciutat municipalitzada, ja sigui a través d'una empresa que creem municipal, o podríem fins i tot aprofitar l'empresa GESBI, això serveis legals de l'Ajuntament ja diria, serveis fiscals i legals ja dirien quina és la millor solució, però és municipalitzar aquest servei i externalitzar el servei de recollida de brossa. Senyor Gómez, em quedo pràcticament sense temps, tinc un parell de minuts d'entrevista. Alguna cosa que em pugui dir amb aquest poc temps que ens queda? Mira, te diré una altra proposta, vale? Aquesta és la proposta segurament de les més costoses a nivell econòmic. L'estem estudiant, l'estem valorant. Nosaltres en el pàrquing, l'aparcament de Bartrina, sí, estem, ara t'ho diré. Això té alguna cosa a veure amb la gent gran? Amb la demanda del centre Bueno, jo t'he de puntualitzar que la gent gran no és només... Jo sé per on vas, també. Em queda un minut. El conec. El senyor Granyó no representa tota la gent gran de Calella, representa una part, no? Llavors, nosaltres, en el pàrquing de Bartrina, la nostra proposta passa per crear un edifici d'habitatge dotacional, és a dir, un edifici allà, on la planta baixa sigui un espai de centre cívic multidisciplinar, polivalent. Gent gran i gent jove, no només gent gran, gent gran i gent jove, un espai polivalent, obert, amb dos plantes de pisos d'habitatge dotacional. I a sota aparcament, com està ara? No, a sota seria, el que és la planta baixa, seria l'espai cívic. I no hi contemplen un aparcament? D'entrada no, s'hauria de valorar, perquè també hem de valorar l'alçada dels pisos i tot això, però estem treballant en aquesta proposta. M'ho diu ara, que em no queden tan bueno, pocs segons. No, és que tampoc t'ho puc concretar, ja, perquè l'estem treballant, aquesta proposta, però anirà per aquí en aquest sentit. Tenim altres propostes, bueno, i ja les totes anirem elles desvetllant mica, però... mica, mica, ja les anirem desvetllant mica, mica, senyor Gómez. Però que te vull dir una cosa, no és per contentar la gent gran que t'ho dic això, és perquè crec que és necessària que l'ella disposar d'un espai públic, multidisciplinar, on te poder casar aquesta confluència de gent gran, gent jove. Gràcies, senyor Gómez, en seguirem parlant. Gràcies per venir. Moltes gràcies. Gràcies, que tingui un bon dia. Gràcies. Igualment. Arribem a les notícies de les 11 del matí, 4 minuts de notícies, i fem tertúlia amb molt de cansat avui Gómez aquí a la ciutat i també Pons Domènech aquesta setmana. Fins ara.